Sí. Ostras, això. Ja podeu arrencar. Som-hi, va. Som-hi, som-hi. Som-hi. Va, Arnau, fot-li. Aquesta curva és un drama, per arrencar aquí. No, ho espai. Ah, ho espai. Tu no cal que le digues espai, perquè se nos va. I encima lleno de palo, ¿sabes? Sí, en vez de hacer la bajada guapa recta, haces curvas.
Nouse, kive darrere. Segueixen o no? Jo això no m'ho faig, amb car de por, tio. Amb car de por l'entrada, tio. Sí. Ei, ja està net! Ja està net! Saca-la, saca-la d'aquí, Robert. Iu! Superfàcil! Però... És que és d'aquelles merdes que... No, no, jo... Fa iu-iu... Fa molt de iu-iu tot. Jo és que veig l'entrada. No, això és lo de menys. Va ràpid, Jim! Bona, bona. Collons, tio, quina volada, nen! Hòstia, això és un altre level, eh? Massa pols, eh? Vaig carrer un fallo tonto. Espero no repetir-lo. Mai. Thank you.
Vinga, va. Go, go. Bueno, l'any passat començàvem aquí dalt, sobre els rocs aquests, aquí. Aquí. Hey. Ui, oh. Ja comencem amb les retallades, tu. Ara l'he feta per fora del tot. Potser pel mig, no? Sí, pel mig és... però clar, pel mig fa por. Pel mig fa por de deixar-te el canvi. Prova-ho. Ho vaig a provar.
Yay! I la següent per dintre també. La següent també es fa bé per dins. Bé, perfecte, molt bé. Molt bé, i ara ja per dintre també. Ara aquí a la dreta, perfecte. Molt bé. Avui sí que l'has feta bé. Avui sí. Molt bé, nano. Sí, sí. Però han netejat molt i es fa molt bé per dintre, també, eh? All good. Sí. Estàs, Toni? Sí. Va, foli. Per fora. Per fora, ja ho has fet bé. Per dalt? Sí. Jo què? Sí, sí. Sèrio? Sí, sí. Ja m'he deixat la de dalt també. Aquesta, te'n recordes aquesta? Oh, perdona. Sí. Aquesta me l'he deixat a dalt. Hòstia, aquesta no l'he feta mai. Jo aquesta no l'he feta mai. Ah, per dalt, per on? Per aquí? Sí. Sí, clar. No, no, ja deu ser fàcil, sí, no? Sí, és fàcil. Que el va parir. Si te'n recordes, és fàcil. Hòstia, i tant. Que xula, no? I tant. Súper. Sí, sí. Sí, sí, sí. És de puta mare, perquè agafes l'altra curva recta, ja. T'estalvies una siga. És el que deixes de frenar. T'estalvies una S. Sí, sí. Sí, sí, és de puta mare. Que cabron. Estic molt content perquè abans això no ho veia, eh?
Pujada, pujada, pujada! Sí, jo crec que pasta per la dreta, poder. Me cago en Déu, ara que li anava a tirar! Hòstia, m'heu tallat el flow! Tu t'imagines fer això, tio? Quina bogeria! Sí, és més ràpid. A veure, nosaltres no donem per més, però és més ràpid que anar per l'esquerra. Saps? Ulló! Aquesta també és bona, eh? Què? T'ha agradat aquesta? Sí, molt. Anem a baix, que guai! La puta mare! Aquesta és la part d'aquí, no? Molt bé, tio. Aquesta ve, també. Molt bé, flipat. Merda. Hòstia, el cardam per dintre, aquí. Per dintre, per dintre, per dintre. Per aquí? Sí. Per aquí? Aquest home, per aquí. Aquesta és la retallada aquella que deia, màgica. No ho sé, hi ha un dropillo. Sí. Bueno, tal com ves, li tires. Sí. No sembla massa difícil, no, aquest drop? No. Si no es posen... Ja posen cinta? Bueno, si posen cinta, ja veuràs. Sí. Espera, espera! Que ens han canviat una línia aquí. Cap problema. Superfàcil. No té per res.
Per l'esquerra. Què? He anat per l'esquerra, però crec que és més ràpid per la dreta. Sí. Estava, sí, voy. Molt bé, ara. Sí. Tu, això podria ser especial, no? Una mica de pedaleo, cara amunt. No, és recte avall, és recte avall. Espera, espera, espera. Jo crec que això és especial, eh? Té tota la pinta d'acabar a la piscina. Però és per aquí, no? Suposo. Encara que hi hagi aquestes branques. Ah. Allà hi ha una marca, eh? De... Sí. Res, eh? Si no, on te vols anar? Sí, aquest tall és guapo, amb aquesta pedra per aquí, tio. Molt. Sí. Molt guapo, i ara? No m'ha cardat algun veí. Perquè no passem. No sé. Pots treure-les, no? Avi! Sí, ja està aquí, ja està aquí. I no hi ha marca, no, per dalt? Sí, ja n'hi ha una. Ah, vale. I això ho trauria, això ho trauria, eh?